Avui era un dia molt esperat per molts, amb el sorteig de la Loteria de Nadal, un sorteig que aquest any no ha deixat cap premi important al Baix Vallès, però sí que ha deixat algun pessic a diferents punts de la comarca. Per exemple, a Granollers, aquesta que veieu era l'alegria que hi havia a l'administració número 10, situada a l'Avinguda Sant Esteve, prop de l'estació de tren de Granollers Centre. Aquí s'ha venut una bona part del número 41.147 que ha obtingut el quart premi. Aquest és el número habitual dels veïns del barri. Cada dècim ha estat premiat en 20.000 euros. En total, l'administració ha repartit uns 34 milions d'euros. Ai, que il·lusió, per Dios! Es que ni me lo creo, que, mira que estoy temblando. Ay, yo tengo dos décimos. Yo tengo dos. Lo compraba toda la vida. Todos los sábados. Y la Navidad, todas las Navidades. Pero hace muchos años. Un año me tocó 80 euros, pero bueno. Pero lo compro siempre, siempre, siempre. Todos los sábados compro el mismo número. Mi marido me dijo, si algún día falto, no dejes de comprarlo. ¡Ay, me ha tocado! ¡Dios mío! ¿Dónde quiera que esté? Mi casita, que me la compré antes de ayer, y es una ayuda. Molta alegria, i el que li he dit a ells, més que per nosaltres, pels nostres amics, que li fa més falta que a nosaltres, la veritat. I sabia que ens tocaria, i venim tots a prendre el cafè. Abans d'anar a treballar, venim a prendre el cafè. Un dècim. ¡Felicidades!